Hola a tots, avui ens presentem les diferències entre l'arquitectura. romànica i gòtica. Comencem amb l'arquitectura romànica, present a Europa medieval als segles XI i XII, especialment en l'arquitectura religiosa. Els trets principals de les esglésies romàniques inclouen la planta de creu llatina, els murs de pedra reforçats amb contrafort, les voltes de canó i les arcs de mig punt. L'arquitectura romànica a Catalunya va afegir matisos locals i característiques úniques en aquest estil medieval. Aquí tenim exemples com Sant Vicenç de Cardona i l'església de Sant Climent de Taüll, on es troba un dels frescos més importants d'Europa, que es conserva al Mènec. Ara ens fixarem en l'arquitectura gòtica. L'arquitectura gòtica és una arquitectura que va aflorar a l'edat mitjana, destacant-se per la seva grandiositat i lluminositat. Els elements característics de l'arquitectura gòtica inclouen la planta de creu llatina amb tracete curt, els arcs apuntats, les voltes ogivals i els arcs botants. Per exemple, la catedral gòtica de Tarragona de Santa Tecla o la catedral de Barcelona, Santa Eulàlia. Resumidament, entre l'arquitectura gòtica i romànica es destaquen les diferències entre la forma de la planta, els tipus d'arcs i els materials utilitzats i la il·luminació dels espais. Mentre els edificis romànics són tancats i foscos, els edificis gòtics són més alts i tenen vitralls grans per on passa la llum. Gràcies a aquests estils arquitectònics, Podem apreciar la riquesa I diversitat del patrimoni cultural europeu i català. i I això és tot.